Ei, què tal? Soc l'Enric Botella, soc periodista i m'acabo d'obrir un canal de YouTube. Sé que vaig 10 anys tard, però és que he estat ocupat. Fa 10 anys tot just començava la carrera i pel mig hi tenia un programa de ràdio i Desconeguts, que era un grup de rock en català. El 2013 ja no tenia el programa i havia acabat la carrera, però vaig començar a treballar a BTV, col·laborava amb Ràdio 4 i sobretot amb el grup estàvem preparant el primer disc. El 2016 ja havíem tingut temps de treure el disc, presentar-lo per sales, per mitjans de comunicació i fins i tot de dissoldre'ns. Però seguia a BTV, a Ràdio 4 i em vaig embarcar a fer un podcast amb amics. I el 2017 va canviar tot. Em vaig apuntar una oferta de feina per entrar a treballar a la BBC i contra tot pronòstic em van agafar i em vaig mudar cap aquí, cap a Londres. I aquí segueixo, i de fet segueixo estant ocupat. Hem recuperat el podcast, jugo a futbol després de molts anys sense fer-ho i sobretot tinc la feina a Can BBC. Bé, m'eixes una mà, no? M'eixes una mà, no? Gràcies. Però tot i seguir ocupat, em venia de gust tenir aquest espai i sobretot tenir-lo en català, perquè és la meva llengua i perquè crec que és necessari que hi hagi més contingut en català a YouTube. De fet, ja hi ha gent que fa coses xules en català a YouTube, però hem de ser més. I de fet, si hi ha algú que s'hi anima veient aquest vídeo, doncs ja haurem fet alguna cosa. I què hi vull fer en aquest canal? Sé el que no hi vull fer. Això no anirà sobre la meva vida íntima ni sobre les meves opinions personals, perquè crec que ningú ho trobaria interessant. Però sí que voldria explicar coses que em semblen curioses o atractives, coses que estiguin passant en aquest moment, coses sobre Londres, sobre periodisme, mitjans, sobre la meva feina com a periodista, fins on pugui. En el fons, la intenció principal de tot això és passar-m'ho bé fent vídeos. Tot i això, si m'hi vols acompanyar subscrivint-te, doncs seria molt bonic. Em vaig prometre que no pidolaria subscripcions. Però bé, això encara és un full en blanc, i si estàs veient aquest primer vídeo, si has arribat fins aquí, seria molt xulo si em diguessis què n'esperes, què t'agradaria veure i què creus que et puc explicar que t'interessi. A la descripció hi he deixat un enllaç que porta a un formulari anònim que pots fer servir per dir-m'ho, també ho pots escriure en un comentari o em pots escriure per WhatsApp, perquè en el fons, si estàs veient això, probablement siguem família o amics. En fi, espero que això no quedi aquí, espero anar trobant temps per fer vídeos, per explicar coses, i si ho aconsegueixo, doncs ens anirem veient.